Davant de la incapacitat per part dels representants del govern a la mesa d'explicar on pertoca, que és a la mesa on hi ha el legítim representant dels treballadors, d'unes mesures que pel que sembla afectaran d'una manera com mai s'ha produït en aquest país, davant de la manca de voluntat d'informar-nos allà, ens hem vist en l'obligació de traslladar la mesa en aquí, on justament en una roda de premsa ara el portaveu del govern manifestarà el que prèviament considerem que havien d'haver manifestat on pertoca a la mesa. Això és significatiu, això que tothom ho vegi com la manera de fer que ha tingut aquest govern des d'un primer moment en aquesta teòrica mesa de negociació que per part d'ell mai ha estat així. A nosaltres ens han dit que no sabien res, nosaltres no ens els creiem, però perquè tingueu una idea, això és el que està passant una mesa darrere la mesa. A la mesa es diuen unes coses i després ells en fan unes altres i en diuen unes altres. Per tant, ells no tenen cap respecte per la mesa ni pels treballadors a les que la mesa representa. Avui a la mesa hem presentat conjuntament, tots tres sindicats hem presentat conjuntament noves propostes que poden suposar un estalvi de les que a ells no els agrada, evidentment, són propostes per l'administració VIP, de les que no en volen sentir ni parlar, no? Que sapigueu tothom, que tothom sàpiga que nosaltres conjuntament hem presentat aquestes propostes. Ells, evidentment, han d'estudiar-les, entenem. No donem per tancades cap negociació. La mesa de negociació dels empleats públics és una mesa permanent. Està creada per llei de manera permanent. I, per tant, allà és on continuarem anar a negociar les nostres condicions de treball. Hem assistit allà, hem intentat entrar en la roda de premsa, a veure si se'ns podia informar de primera mà. Creiem que tenim un dret a ser informats i no se'ns ha permès l'accés a l'interior del Palau. Ens hem hagut d'esperar a l'entrada i ens hem anat assabentant del que passava dins via mitjans de comunicació. Nosaltres creiem que estem davant d'una situació gravíssima. El govern està sentant un precedent que mai s'havia donat, d'una manera absolutament una mostra d'impotència, d'incapacitat per part seva de resoldre uns problemes de tresoreria que havia d'haver previst. Si realment era el govern dels millors, si realment tenim un conseller d'Economia que segons deien era una eminència, doncs resulta que aquest senyor la tresoreria se li ha escapat de les mans. I ens estan fent carregar en els empleats públics unes despeses que eren per infraestructures. És inadmissible que els nostres governants hagin de recórrer en els sous dels seus treballadors per solucionar els problemes financers, els problemes de liquiditat. A més, des de la FETE volem fer palès també que estem molt incòmodes en la manera en què s'està tractant el tema en les universitats. Perquè les universitats, tot i que no depenen de la mesa general, sí que són empreses públiques i, per tant, les mesures també acabaran aplicant-se. Les mesures s'acabaran aplicant a la universitat sense haver convocat la mesa general d'universitats. Demà pretenen que ens reunim amb ells en un espai de diàleg, però nosaltres volem deixar clar que aquest espai de diàleg no és un espai de negociació. Hi irem, segurament, per sentir a veure què és el que ens expliquen, però d'alguna manera estem denunciant que no estan negociant en l'espai que s'ha creat per això, no? I, per tant, estem bastant incòmodes. El que hem fet és un trasllat de la mesa on podíem tenir uns interlocutors més ben informats, per dir-ho d'alguna manera, que els que teníem a la pròpia mesa. Llavors, doncs, nosaltres estem en aquesta situació, en aquest moment, no hi ha hagut nova convocatòria de mesa i, en tot cas, doncs, estarem a l'espera de si el govern decideix convocar una nova mesa.